Què penses, per exemple, de l'espai de la Glorieta, de la intervenció que s'està fent? L'espai de la Glorieta no està acabat. A veure quan acabe, a veure quan acaben, allà han posat molts diners, Realment, si l'espai està agradable, s'utilitza i tal, pues bueno, a lo millor no dels diners seria secundari, però sí que és de veres que n'hi hauria que anar igualant tots els serveis que n'hi ha en els diferents parcs, perquè així ara apuntem museu per un parc, un jardí tan bonic, la resta de zones de la ciutat necessiten també que aquesta dignitat de parc que estiga també en els altres. Vosaltres heu xafat tots els parcs de la ciutat. Sí. I fem això, fem turisme de parcs. A veure, així Xàtiva són coneguts per la calor que fa, el sol que pega, i no tinguem ni ombres ni tinguem fonts. Més o menys te trobes els mateixos jocs en tots els parcs. Vagis al barri que vagis, n'hi ha més o menys el mateix. I al final tendim a anar molt fora de Xàtiva, a buscar parcs atractius, diferents, o anar-te'n al centre comercial. Com acabes en el centre comercial? Anant al parc. Es basen en el Benamarieta, que es claven dins de l'element principal del parc. A veure, clar, després la petició es queda allí dins. El diumenge pel matí vas tu en el teu fill i està tot això ple de colilles o de boig de llanda o de vidres. I a banda d'un perill és que, clar, no és agradable. I no estem educant el civisme, perquè si arriben als parcs i estan trencats, estropeats i demés, i no passa res. Papereres, doncs n'hi ha molt poques papereres. Doncs com anem a educar-los? Tira el paper el fem. Qui el fem, si no n'hi ha?